I del declarar d'urgència, senyora Calvo, vostè té la paraula. Moltes gràcies. En primer lloc, ens agradaria deixar constància del nostre agraïment per la votació de l'urgència. No és la primera vegada, és ja la segona, si no tinc mal entès, que s'ha produït en aquest plenari i no ens costa gens reconèixer-ho i agrair-ho. Dit això, nosaltres creiem que vivim una situació delicada després de l'aprovació d'una reforma laboral en la que no coincidim, de la que no pensam el mateix com a formacions polítiques, que pensam que pagarem un preu social molt alt pel seu establiment, que no és una reforma que crearà ocupació, això ho sabem també de paraules de la boca del propi president del govern, però sobretot també és una reforma que en certa manera està donant canxa a un procés de deslegitimació dels sindicats i dels seus representants que nosaltres no compartim. Per això nosaltres feim una moció on convidam o instam en aquest plenari a lamentar aquesta campanya de deslegitimació dels sindicats com a representants de treballadors i treballadores i de reconeixement del seu paper com a agents socials. A més, ens va semblar excessiu i preocupant, i jo no crec que fos una anècdota, l'anunci per part del govern de les Illes Balears d'interposar accions legals contra el secretari general de la UGT per la seva acusació amb un qualificatiu que no justificarem i que no ens sembla oportú ni molt manco ens identificam amb ell, com a feixista, al president del govern de les Illes Balears. Però dona la casualitat que la persona que aquí parla va ser objecte, i no ho dic des de revanchisme, del qualificatiu algo així com a caudilla, dictadora, similar, qüestió que està clarament recollida i documentada. Me va semblar que era just que féssim memòria no per recriminar-nos res, sinó per intentar posar una mica de seny i de sentit comú en aquesta situació. Vull tornar a insistir en que ningú mereix aquest tipus de qualificatius, però també me sembla que aquesta doble vara de mesura amb una amenaça d'aquestes característiques era excessiu i volien deixar constància. Podem acabar de fer, ho entenguin des del punt de vista de sumar i de construir. Si no se tracta de jutjar, el judici sumaríssim els fan vostès. És vostè qui diu, si vostè se vol col·locar la justificació política dels desqualificatius. No és això. Escolti, si s'ha equivocat un i és del meu partit, s'ha equivocat. I si s'ha equivocat un líder sindical, s'ha equivocat. Però també s'ha equivocat el president d'aquesta comunitat autònoma llançant els serveis jurídics de la comunitat autònoma contra un líder sindical que s'ha equivocat. I penso que això forma part del debat i de la situació. Nosaltres sí tenim la percepció que hi ha una campanya de deslegitimació dels sindicats, que tenen moltes coses a revisar del seu funcionament, com li tenim segurament els partits polítics. Moltes. En el moment que vivim, hem d'entrar en aquest procés de qüestionar un dels principals actors socials d'aquest país, crec que és un error. Amb totes les coses que han de canviar i de millorar. Insistim, nosaltres no compartim el rerefons de la reforma laboral, pensam que és un debat interessant també per a aquesta ciutat, volíem dur-ho, agraïm la voluntat i la possibilitat d'aquest equip de govern de poder haver tingut aquest debat. Si algun dia, per mínima que sigui la insinuació, me veuen caure amb una conducta semblant a la que hem discutit avui, li agrairia que m'ho facin saber quan abans, però no tindré cap problema en reconèixer el meu error. Gràcies.